Mira, Lluc, gràcies per venir. Som el Pau Guerra de l'Associació de Can Vies, el Ferran Aguiló a la meva dreta, de la plataforma Suport a Can Vies, i l'Àlex Solà, membre de la Comissió de Defensa dels Drets de la Persona i del Lliure d'Execució de l'Advocacia del Col·legi d'Advocats de Barcelona. Bé, ens hem convocat, coincidint amb la setmana d'activitats del 17è aniversari de Can Vies, per tal d'explicar les últimes novetats referent a la situació del centre social de Can Vies. Aquest centre social s'ocupa ara fa 17 anys, el 10 de maig de 1997, per un grup de joves del barri de Sants, per tal de donar una resposta a la manca d'espais on poder realitzar activitats de caràcter lúdic, polític i cultural. Va néixer amb la intenció de crear un espai on hi capiguessin altres maneres de fer política alternatives a les imposades. En formes d'organització basades en valors com la solidaritat, el suport mutu, des d'una perspectiva de gènere, de sentit comú i de responsabilitat col·lectiva. Aquests objectius s'han concretat en un espai autogestionat, organitzat i horitzontal, extrapolant-ho també a l'entorn proper mitjançant la comunicació amb el veïnat per tal de donar sortida a les necessitats comunes gestionant sense intermediaris les nostres relacions quotidianes, tant dins com fora d'aquest espai. Durant aquests 17 anys han estat moltes les persones i col·lectius que han trobat aixopluc entre aquestes quatre parets, bressol de lluites i laboratori d'experiències. Diverses són les generacions que han trobat un espai de creixement personal i col·lectiu, el qual ha permès que al llarg dels anys es duessin a terme diversos projectes que perduren actualment, com és el cas, per exemple, de les cooperatives de treball que tenim al barri. La pèrdua de Can Vies seria una gran pèrdua per l'entramat social de tot el barri. És una mostra i fruit del treball de Can Vies durant tots aquests anys que l'any 2006, quan va arribar la demanda de desallotjament interposada per TMB, van ser nombroses les entitats i col·lectius que van crear la plataforma de suport a Can Vies, per tal de poder defensar i donar suport a aquest espai. Des d'aleshores, el nombre de col·lectius adherits ha anat incrementant-se fins a arribar als 236 a dia d'avui. A nivell jurídic, des del 2006, estem sota una amenaça de desallotjament que ha acabat derivant en la situació actual, en període d'execució de la demanda de desallotjament habilitada durant el mes d'abril i prorrogada fa poc durant l'actual mes de maig. La campanya per aturar el desallotjament ja fa 8 anys que està en marxa, activant-se amb més força en els moments en què s'incrementa la pressió cap a Can Vies. Aquesta situació només es pot desencallar amb la suspensió judicial del desallotjament. I durant els mesos més recents, la plataforma està treballant en aquesta línia, la de suspendre el desallotjament, interpel·lant el regidor Jordi Martí, d'aquí del districte de Sants Montjuïc, com ara us explicarà el company Ferran Aguiló, de la plataforma. Bé, bon dia. Des de la plataforma portem ja, com deia el company, des del 2006 batallant, amb intervals d'una certa tranquil·litat i èpoques de més tensió, fins que aquell procés de tipus judicial que va començar el 2006 ha arribat en aquests moments al seu final de recorregut. No existeixen ara més recursos per poder presentar i és per això que la plataforma de suport a Can Vies planteja des de l'inici amb la seva relació amb el regidor i amb el districte el fet de que, donat que la via legal està exhaurida, entrem en un moment en què la negociació ha de ser política. Entenem que, malgrat la qüestió judicial pugui estar en una situació final, la possibilitat de que les activitats del centre social Can Vies continuïn depèn exclusivament d'una qüestió de voluntat. Entenem que en aquests moments la decisió del regidor i de l'Ajuntament són les que poden fer que la situació continuï per una via que porti a l'estabilització de l'activitat de Can Vies i al final d'un procés de tensió important, o bé que el carro se'n vagi pel pedregar i que la situació sigui molt més tensa, molt més dura i una amenaça molt més greu per l'activitat d'un centre com és Can Vies. Us faré un relat una mica d'aquest període final, amb aquesta última etapa de relació en el qual hem tingut dues reunions amb el districte de la plataforma amb el regidor. La plataforma volia saber quines eren les qüestions que calia afrontar per garantir la continuïtat del centre social Can Vies. El regidor va plantejar que hi havia un tema que eren les molèsties als veïns. Per un altre costat,
la reducció de la protesta per l'amenaça de desallotjament, perquè d'alguna manera hi havia una situació amb el que, sabent que s'estava en el procés final i que ja teníem en principi la sentència final que no permetia altres recursos a sobre de la taula, evidentment hi havia una situació de mobilització continuada al barri. Demanava el fet de que aquesta protesta disminuís. I ja en el primer moment va insistir en el fet de que la qüestió legal no depenia d'ell. En aquells moments la plataforma es compromet a presentar propostes i a facilitar que la protesta no entorpeixi les negociacions. La plataforma demana que es facin les gestions per aturar l'ordre de desallotjament. Encara no teníem data, no s'havia formalitzat el desallotjament, demanem que abans que arribi això ja s'aturi per facilitar la negociació. No es pot negociar, evidentment, amb l'amenaça de desallotjament. Teníem la sentència i recordo que encara no teníem l'ordre, la primera, la que, com deia el company, afectava a tot el mes d'abril. El regidor es va comprometre en la primera reunió a fer gestions amb aquesta direcció. La protesta es va reduir. Can Vies encarrega a la cooperativa d'arquitectes La Col un estudi d'insonorització i millores de l'espai. Teniu el document amb el dossier que us hem entregat, on es realitza, a la part on es realitzen les activitats i que es fa arribar al regidor amb el compromís d'implementar-les, evidentment, si no s'amenaça amb el desallotjament. Lògic. Can Vies parla amb els veïns per explicar les mesures que es faran. Malgrat tota aquesta intenció de negociació, d'arribar a acords, apareix l'ordre de desallotjament amb data oberta fins a final d'abril. Evidentment, la protesta torna. L'1 de maig es fa una segona reunió de la plataforma amb el regidor. Continua sense respondre a totes les propostes que s'han fet des de la plataforma i Can Vies d'introduir les modificacions tant amb la qüestió de l'edifici com amb les relacions amb els veïns i que no es responen des del districte. No es respon tampoc al fet de que es suspengui l'ordre de desallotjament, al contrari, apareix un nou període obert amb el que l'amenaça continua sobre el centre social Can Vies. El regidor continua argumentant que ell ha intentat fer gestions. Amb el document dels advocats de TMB, dirigit al jutjat, on es demana la segona ampliació, se li demostra que figura així, també teniu el document amb el dossier, que qui decideix la suspensió o no i la pròrroga és l'Ajuntament de Barcelona. És a instàncies d'ells que els advocats interpel·len a la jutja per ampliar aquest període. La plataforma entrega al regidor el document fet pels advocats de Can Vies per facilitar el desistiment de l'ordre de desallotjament. També teniu el doc amb el dossier. Després, l'advocat que ens acompanya ampliarà aquesta informació i els matisos sobre aquest procés legal. Com altres vegades, el regidor diu que ho estudiarà. Estem parlant del dia 1 de maig. Es fixa en una reunió en 15 dies perquè doni resposta a les mesures presentades i al doc de desistiment. Aquesta reunió continua fixada per aquest proper cap de setmana. Fa 2 dies, i per la via d'una persona del Centre Social de Sants, el regidor diu que té pressa per reunir-se i ens fa arribar la proposta que ahir finalment ens arriba per escrit. També la teniu amb el dossier de premsa. Aquesta és una estratègia de pressió, coacció, amb una proposta que cal acceptar sí o sí, que evidentment pot fer descarrilar tot el procés. I a més, perquè per segona vegada, ja el dia 1 de maig, el regidor ens diu que, clar, com hi ha aquesta ordre de desallotjament oberta, els Mossos que van per lliure podrien vindre qualsevol dia. Continua la pressió, continua l'amenaça, no es dona resposta. Què ha passat durant el procés? El regidor es compromet a gestionar la suspensió. Mentida. No ha fet cap gestió que no estigui encaminada a lo que suposem que era la seva primera intenció, desallotjar. No s'ha donat resposta a les propostes de la plataforma i de Can Vies. S'ha utilitzat l'amenaça del desallotjament entorpint la negociació quan es podia haver optat per una situació més favorable, que és la que plantejàvem nosaltres. S'ha trencat el compromís de discreció del procés i han aparegut notícies i declaracions que nosaltres no hem fet. Can Vies i la plataforma han complert amb els seus compromisos. El regidor, no. Abans d'entrar a valorar la proposta darrera que ens ha fet el regidor i el districte,
Tenim aquí al barri un antecedent que és el de la Casa del Mig. L'anterior govern municipal, nosaltres pensem que són els mateixos animals en diferents collars, va plantejar al grup de joves que estava allà que sortissin, que ho adequarien, els van ficar en un quartutxo allà al carrer Miquel Bleach. Evidentment ho van rehabilitar i quan els hi van plantejar la possibilitat de tornar havien convertit allò en equipaments administratius municipals i els hi deixaven un altre quartutxo pels joves. Amb aquests antecedents, la gent aquí al barri tenim memòria, difícilment ens podem creure coses que comentarem ara del document que ens plantegen. La incapacitat manifesta de l'Ajuntament i del districte per entendre que els espais veïnals poden ser gestionats i organitzats de maneres diferents als que ells propugnen. Un equipament no és perquè sigui municipal, un equipament és perquè presta un servei i està fet per una determinada funció. Canvies la T, el que passa que no encaixa amb la seva mirada sobre com es té que organitzar els veïns per poder autogestionar els seus serveis. Diguéssim que d'alguna manera és la paradoxa de com es va tractar a les tribus nacionals de Nord-Amèrica per part dels colons que van arribar d'Europa. Allò que no entenen, allò que no saben com controlar, s'anul·la, se'l tanca, se'l fot amb reserves, se l'evangelitza i, si és possible, se'l demonitza. Diguéssim que amb els processos d'autogestió veïnal, com és el cas de Can Vies, la mirada que no comprèn, l'única solució que planteja és l'anul·lació i la destrucció d'un nou model de prestar serveis a la gent del barri i a ells mateixos. Anem una mica a comentar aquest document que ens envia el districte. Primer punt de la proposta. Que el col·lectiu de Can Vies surti pacíficament de l'edifici de Can Vies i es traslladi temporalment a un altre espai a consensuar. Podria ser dins de Can Batlló. Podrien haver dit també dintre del llac de l'espai industrial. Fins a fer efectiu el número 4. Després arribarem al número 4. Quin sentit té sortir de l'espai? Si s'ha adequat l'espai, s'ha ofert la possibilitat de fer-ho des de Can Vies, les millores es poden fer amb l'espai obert, amb activitat. Com no s'ha respost a les millores i es continua amb la pressió, no es poden activar. I a més, com us deia, amb l'experiència de la Casa del Mig, el millor és que allò que tens queda a ti, defensa-ho, arregla-ho si és necessari, d'això s'ha fet càrrec la plataforma i Can Vies de comprometre's amb el veïnat de fer-ho, però no surtis. Per tant, la proposta de que surti pacíficament, ara comentàvem, ja entenem que serà que ens faran el passadís, com a la copa quan la guanyes. No? Ja sabem qui estarà fent el passadís quan es diu que sortim pacíficament. L'Ajuntament, punt 2, de Barcelona, demana a TMB la cessió de la finca del carrer Jocs Florals número 40, tal, tal, tal. No val la pena ni valorar-ho. Això és pura literatura propagandística. A l'espai ja és formalment de l'Ajuntament, perquè és de TMB. TMB està, d'alguna manera, gestionat amb un 51% dels vots en les seves assemblees o en les seves direccions per part de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, això és pura literatura, propaganda. El punt 3. L'Ajuntament de Barcelona adequa l'espai per deixar-lo en unes condicions mínimes i salubres. Això ja s'ha, com us deia, s'ha compromès a fer-ho Can Vies. No s'ha respost a la proposta. Són despeses municipals absolutament innecessàries, perquè les assumia Can Vies. No tenim cap mena de garantia que aquelles obres es facin ni quan duraran. Tenim obres pendents per tot el barri, per tota Barcelona, que no tenen recursos per fer. Nosaltres plantejàvem fer-les. De la primera i d'aquesta, hi ha una qüestió a tindre en compte. Es planteja que la gent de Can Vies se'n vagi. I llavors què vol dir? Que la gent de Can Vies té que habilitar durant un període de temps un espai per després tornar amb un altre. Què ens estan plantejant realment? Per acabar, l'Ajuntament de Barcelona es compromet a signar un conveni de mínims per la cessió de l'espai al col·lectiu de Can Vies o a una entitat interposada que respongui pel local del carrer tal tal. L'ordre d'aquest redactat ja diu amb quin interès està plantejat. Com es pot plantejar que primer es fa fora la gent, després fan les obres amb les amenaces que coneixem i després ja firmarem el conveni? Quan es firmarà el conveni? I a més, per què s'ha de signar un conveni quan això ja està en funcionament? Per què no es planteja entrar en la negociació de les qüestions que hem plantejat des del principi
de la relació que hem mantingut amb el districte per intentar buscar solucions. Aquesta proposta del regidor, que acabem de comentar, ell sap que no es pot acceptar, i menys amb el clima de xantatge i amenaces. Això ens remet a la nostra línia de la proposta. Tenim que negociar. Per què planteja això ara? Perquè la seva intenció és dinamitar el procés de negociació. Sap que hi ha propostes per respondre, sap que hi ha predisposició al diàleg, i ell, avançant-se en una reunió que ja està pactada, planteja una proposta que no pot ser assumida. La seva intenció és, justificant que hi ha una ordre de desallotjament, es cita amb l'última línia d'aquest document de proposta, sempre amb l'amenaça, diu, o accepteu aquesta proposta sí o sí, o si no us desallotgem. En aquest moment jo deixaria el nostre company, l'Àlex Solà, que aproximi una mica la realitat de si existeixen o no possibilitats per continuar amb la fase de negociació i poder aturar el desallotjament, inclús amb el marc de la sentència que tenim en aquest moment. La Comissió de Defensa del Col·legi d'Advocats, assabentada del conflicte i l'estat de la situació respecte de Can Vies, va emetre un comunicat aquest dilluns, que em sembla que l'organització us ha fet arribar al dossier de premsa, en el qual expressàvem que els termes jurídics amb els quals s'ha de tenir en compte aquest marc. Estem davant d'un procediment civil, si bé és cert que es va iniciar el penal el seu dia, es va sobreseir, per tant és civil. El procediment civil en el nostre ordenament és totalment disposable per les parts. És a dir, les parts, amb diferents pesos, manen sobre el procediment civil. Per tant, no és correcte que una de les parts, la part que executa una resolució judicial, digui que no depèn d'ell que les sentències s'han d'executar. La part actora, la part executant, és tan propietària del procediment que inclús pot decidir no executar una sentència durant un temps o mai. Amb aquests paràmetres que expressem i justifiquem tècnicament en el comunicat, és el que pensàvem que si s'endaga un procés de negociació, que la base és una sentència de la jurisdicció civil, pensem que no es pot fer sota un calendari incert, a més, de possibilitat de que s'executi per la força pública un llançament. Això ho teniu justificat en el calendari que hem fet. A més, jo acabo de veure ara aquesta proposta que comentava Ferran Agulló, que de fet es produeix el mateix dia que nosaltres fem el comunicat, i encara la situació la veiem més clara. És a dir, a banda dels problemes, sobretot d'inconcreció temporal, d'inconcreció espaial i l'ordre de fer les coses, entenem que si això és cert, si això reflexa la voluntat de l'Ajuntament admet que Can Vies acabi seguint fent les seves activitats en l'actual emplaçament. Si això és així, motiu més que de sobre per seguir amb la negociació sense pressions i poder establir sense aquestes pressions les qüestions que s'han d'escatir aquí, si cal o no cal fer obres, si cal o no fer les obres amb l'espai buit, si calgués això, durant quina temporalitat caldria un reallotjament temporal de les activitats, a on, perquè clar, d'aquesta manera i amb la pressió del desallotjament, sortim, que surtin pacíficament els ocupants per anar a un lloc que encara no se sap quin és. Sembla que està ben enfocat, probablement, si fos certa la intenció que hi reflexa, però s'ha de concretar molt en intervenir altres parts, s'ha de concretar, i per tant insistim en que pensem que Transports Metropolitans de Barcelona, com a part executant, té sota el seu perfecte domini demanar la suspensió del procediment sense que això li impliqui la pèrdua de cap capacitat, perquè el procediment queda en suspensió i en qualsevol moment, sense cap límit temporal, es pot tornar a demanar que es torni a reprendre el procediment d'execució. Per tant, entenem que no és veritat que les sentències civils s'hagin de complir per sobre de la voluntat de les parts. Bueno,
Per acabar, a mena de conclusions, després obrirem torn perquè pugueu preguntar el que vulgueu, dir que tot això, el que hem explicat, el que acaba de comentar l'Àlex, què ens fa pensar? Ens fa pensar que la intenció sempre ha sigut, per part del regidor, la de desallotjar, i que ens ha estat marejant a la gent de la plataforma i a la gent de Can Vies. La realitat és que ha estat jugant amb nosaltres i amb la bona voluntat de la gent de l'Espai Can Vies i també de totes les entitats i veïns que participem de la plataforma de suport a Can Vies, i d'alguna manera ha ningunejat la possibilitat de que hi hagués la realitat de que un procés entre l'administració i els veïns i veïnes empoderats i organitzats un espai arribessin a solucionar un conflicte per la via tranquil·la, negociada, al voltant d'una taula. Tenim la sensació de que s'ho ha volgut carregar des del principi. I l'interpel·lem. Si té intenció de buscar la millor solució, que suspengui el desallotjament, que respongui a les propostes de la plataforma i de Can Vies, i recordar-li que tenim una reunió pendent aquest cap de setmana, que és la que es va acordar el 10 de maig, amb la que estava present la plataforma i estava present ell. Dir també que la plataforma veïnal continua donant suport a Can Vies i al procés de negociació. Insistim que no es pot negociar amb xantatges i pressions. D'això els companys del partit del regidor en saben molt respecte al que passa amb les relacions amb el govern de Madrid, que no s'omplin tant la boca quan parlen al Parlament i després es dediquin a ningunejar els veïns i veïnes del barri de Sants. De la mateixa manera, no es pot negociar quan s'exclouen propostes o no es pot parlar de solucions plantejades per una de les parts. Li sona aquest tema, senyor Jordi Martí? Can Vies és un equipament autogestionat del barri, el volem on està, el volem millorat però pels veïns i veïnes que el gestionen ara, com per exemple estan fent els veïns i veïnes de Can Batlló, que són ells i elles les que estan modificant l'espai. Per tant, la gent de Can Vies també ho pot fer i ho farà. I volem que s'acabin les amenaces que duren des del 2006 i que no deixen que l'activitat del centre social autogestionat Can Vies s'estabilitzin i l'edifici pugui ser conservat i millorat per la gent que l'utilitza. Senyor Jordi Martí, aquest cap de setmana tenim una cita. Si vostè no es presenta, entendrem que és vostè el que ha trencat les negociacions, que és vostè el que està buscant la confrontació i que és vostè el que d'alguna manera ha ningunejat el barri de Sants enganyant a la gent que s'ha ofert voluntàriament a participar en un procés de negociació que donés sortida a una necessitat manifestada pel barri i amb el suport de tot el barri. L'esperem el cap de setmana. A partir d'aquí, si teniu preguntes sobre les diferents qüestions que us hem explicat. La reunió que és dissabte? Està pendent de fixar, perquè normalment, donada l'agenda del regidor, és en l'últim moment quan es fixa, que és el mateix cas que, imagineu-vos, ens vam trobar l'1 de maig, al dematí, perquè després ell tenia que anar-se'n a la Fira d'Abril. I llavors ens vam tindre que ajustar. O sigui, la nostra predisposició és allò que tenim servei 24 hores, quan ell vulgui, però durant aquest cap de setmana. El Marc, ara mateix Can Vies, a dia d'avui, què hi ha? Què hi ha? De quanta gent hi viu? O quins grups hi ha? No, continuen havent-hi no tants com abans, per exemple, perquè hi ha moltes energies dedicades al tema de la campanya contra el desallotjament. S'ha vist reduït la força que podem dedicar a fer tallers i a fer activitats polítiques i culturals. Les continuem fent, però està clar que amb la pressió que tenim no podem dedicar les mateixes forces que dedicàvem abans. Hi ha gent vivint? Sí. Quanta gent? Doncs ara no t'ho sé dir exactament, perquè és que funciona ja la part del centre social i a la part de vivendes. Estic implicat en la part del centre social. Jo crec que una dotzena de persones hi viuen ara tranquil·lament. Si l'Ajuntament us portés un conveni sobre la taula i us digués que firmem-ho amb un calendari d'obres i amb un calendari d'entrada més endavant que poguéssiu entrar un altre cop a Can Vies, vosaltres això ho signaríeu? Bueno, jo no sóc membre de l'Assemblea de Can Vies, sóc de la plataforma, però hi ha una qüestió prèvia i és que inclús estant a la plataforma amb aquesta voluntat d'arribar a acords, jo sóc incapaç de demanar que es posicioni l'Assemblea de Can Vies mentre hi hagi una amenaça de desallotjament.
perquè si tenim que negociar sota aquesta amenaça, les garanties del compliment de lo que ens pugui estar ofertant a l'Ajuntament, si ja està dient que és impossible frenar-ho i l'abogat ara ens deia que és mentida, que en un procés civil, quina mena de garanties podem tindre a posar-nos a negociar o a parlar de qualsevol cosa mentre ell continua amenaçant? Jo crec que no podem fer la hipòtesi de com aniria aquesta possible negociació si no és negociació. El que hi ha ara és coacció. I per tant, si volen que parlem d'aquest document, igual que tenim que parlar del tema de les propostes que no s'han respost, el primer és que s'aturi el desallotjament. Si no, no hi ha lloc ni a valorar-ho. Suposant que creiem que de fer veritat aquesta idea de que voldríem que continuessi aquest circuit o aquest canvi de parell, el principi que havien dit que ja hi havia d'anar, estava lligat al calaix, no sé, vull dir, si se'n sap alguna cosa d'això, si hi ha un canvi de parell real o... De fet, veureu que amb el document de les propostes que ens passen, parla del fet de que són una mena de reparacions les que volen fer de caire provisional i mencionen directament fins que arribi el moment de l'aplicació del PGM. Això deixa oberta la porta fins i tot al que finalment sigui una intervenció de perfil baix, es faci una qüestió d'acords, però finalment ens trobéssim una altra vegada en el fet de que els tornessin a la gent que està a Can Vies a fer fora perquè no es modifica el pla i allà s'ha de fer una rampa verda que comuniqui amb el calaix o allò que els hi roti. Per tant, tota la proposta és una proposta propagandística que el que vol fer és tensionar la situació dintre del barri, trencar el marc de negociació i deliberadament provocar el que entre la plataforma i Can Vies pugui haver-hi dissensions, que puguin haver-hi contradiccions a l'hora d'afrontar la possibilitat d'acceptar aquesta proposta. Que no s'enganyi, que no ho provi, que no torni a insistir pel mateix costat. La posició està clara, les propostes per la nostra part s'han complert totes, estem esperant respostes i no ens val que ens presenti documents literaris a sobre de la taula que no garanteix a ningú que es compliran, que venen per la malfiança de l'experiència al barri amb el govern anterior i amb l'actual respecte al que va passar amb la Casa del Mig i que no tenen cap mena de fonament jurídic perquè suporten sobre una qüestió d'amenaça de desallotjament que no és real. Per tant, no entrarem en aquest territori. Que es plantegi la necessitat que aquest cap de setmana ens hem de tornar a veure.